tanques els ulls mantenint la flama de l'espelma al centre de la teva, del teu front. Tanca els ulls. I que 5 segons està bé. Intenta amb els ulls tancats. Comences a respirar de forma conscient. Agafes aire pel nas. Tens l'aire pel nas també. Amics, coautores de llibre, Isabel, Carme, presentadora, Isabel, i a tots vosaltres, gràcies per estar aquí i acompanyar els dos autores d'aquest llibre i amb contes coherents. I terapèutics. I terapèutics. A més a més, molt interessants, perquè amb la vida que avui es porta, estressant i de pressa, i a més a més que sembla que només sigui important els diners, aquest alt camí és importantíssim per millorar el nostre estat d'ànim, la nostra vida, i per aportar també un millor benestar a l'ànima, a l'espírit i, en conseqüència, al físic. Així doncs, benvingudes a la Casa de Tots, de la Reneu de Tarragona, i jo ja només dono pas a la Isabel, un o dos, igual, clar, en aquest cas Isabel, col·laboradora de Ràdio Constantí, entre d'altres, que és la que portarà la conducció d'aquesta presentació d'aquesta tarda. Moltes gràcies i tens la paraula. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. És un plaer estar, un plaer i un honor estar aquí amb tots vosaltres. Gràcies a l'Isabel i a la Carme per haver-me convidat a aquest acte, a la presentació del seu llibre. Gràcies també a tots vosaltres per acompanyar-nos a la presentació d'aquest conte d'Isabel Sardagual i Carme Aragonès Corulla, que han creat a través de l'experiència, del treball i de les ensenyances de la vida, que els ha dut a poder fer realitat un dels seus somnis, la creació d'un llibre. Un conte sanador que neix en el confinament, un regal que de ben segur tindrà els seus fruits. En acompanyar, en mostrar el camí a través de contes de diversos orígens, contes hindús, japonesos, sufís, budistes, tibetans, llegendes d'indis, d'indis americans i dels aborígens australians. Contes que han estat recuperats i posteriorment adaptats, modificats lleugerament amb el propòsit d'apropar a tot el món amb missatges de valor que poden oferir autoconeixement, guia, on hi trobarem respostes
o simplement ens hi veurem reflectits. Cada conte convida a una nova ensenyança, transformant la consciència, el creixement com a éssers humans, una bona manera de compartir saviesa a través de històries en format de conte que brollen del cor i que ens són terapèutics. Les il·lustracions originals que acompanyen el conte estan elaborades des del cor, atenent a la riquesa dels símbols, de tal manera que permeten reforçar la comprensió del missatge que ens volen fer arribar. Bé, posem el vídeo de la presentació, què us sembla? Sí? Bé, un momentet. Thank you.
amb tota la informació que vam recollir, vam prendre una altra decisió i va ser que adaptaríem tots els comptes. Els adaptaríem als nostres temps, al nostre llenguatge, per tal que arribi a tothom. I les il·lustracions que jo faria serien representatives, serien un acompanyament per a cada compte que ajudi el lector a fer volar la imaginació. De esta manera tan especial, la elección del cuento quiso ser revelada, y así es como nació el poder sonoro del cuento. Se trata de una antología formada por cuentos de diversos orígenes, la mayoría provenientes de Oriente, y relacionados con la psicología, la educación, el yoga y la meditación, hermosamente cohesionados, que desde diferentes puntos de vista nos ayudan a ampliar un gran ¿Y si pudiésemos vivir de forma más verdadera, amorosa y consciente? ¿Y si un cuento, por muy pequeño que sea, pudiese transformarnos y tocarnos el alma? Viaja hacia el origen del cuento. Embelésate con el arte de escuchar y contar historias. Confía en el poder ancestral que atesora los cuentos, las leyendas, las fábulas y las palabras. Confía en el poder sanador de las palabras. Y extrae por ti mismo, ti misma, tus propias enseñanzas. Sí, hi ha hagut una petita intervenció de que a través del mòbil s'han anat posant els vídeos sols, coses que poden passar. Aquestes màquines que sabem que tenen aquestes coses. Bé, enhorabona, felicitats per tota la feina que heu fet, la tasca. I ara, després d'aquests vídeos que hem vist, seria un bon moment per presentar les autores, per parlar una miqueta d'elles i de la seva trajectòria. La Isabel Sardagual és psicòloga i mestra de ioga i de meditació, professions que du a terme per ocupació. A la Isabel li apassiona la natura, els viatges, la lectura i l'art. El ioga, la meditació i el reiki els practica des dels 19 anys. La seva trajectòria professional s'ha centrat en l'infància, en el risc d'exclusió social que pateixen algunes persones, en les malalties mentals i la discapacitat intel·lectual. La Isabel participa en programes d'orientació educativa i laboral. Jo, la Isabel, la vaig conèixer a través de la meva mare, perquè ella impartia classes de ioga en un centre, i la vaig conèixer a través de fer ioga, no? I després la vaig convidar al programa de Constantí Ràdio, ella va parlar del ioga, de les classes que feia, i a la seguida vam connectar.
I des d'aquell dia que jo he sabut d'ella que anàs fent treballs com aquest, i va ser així com vas dir, vols venir a presentar el llibre, no? O sigui que molt bé, felicitats. Gràcies. I endavant sempre amb la creació. Bé, enhorabona a les dues, no?, per aquesta creació que heu fet, ja que és una finalitat que té aquesta bèutica que per mi trobo que avui en dia, tal com està tot, és importantíssim. Cada vegada més de l'art que puguem implementar a la nostra vida, cada vegada més aquest art pugui ser terapèutic i ens pugui funcionar per resoldre conflictes inclús que puguem tenir, no?, totes les persones, a través d'aquests contes que ens fan, doncs, això, obrir les emocions, no?, i encetar aquestes emocions que a vegades estan una miqueta amagades, no? Bé, la Carmen Aragonès Curulla, la seva companya, és dissenyadora gràfica, llicenciada en publicitat i relacions públiques, mestra d'educació infantil i especialista en les arts plàstiques. Des de petita li apassiona el dibuix i la pintura, també la lectura, devoradora de contes il·lustrats. Al Carme li encanta córrer, així que ens ha dit que està entrenant per la seva primera marató. Actualment és directora d'una escola infantil, al mateix temps que imparteix classes de tècniques plàstiques en un taller. Enhorabona, Carme, també per la teva trajectòria i per haver dut a terme aquesta creació juntament amb la Isabel. Gràcies. Un bel, un bon duet, una simbiosi que dona els seus fruits en el poder sanador del cuento. 40 relats breus, recuperats i il·lustrats en temps de pandèmia. I ara crec que és un bon moment perquè les autores ens parlin com ha estat aquesta creació, com han arribat fins aquí. Què us sembla, noies? Sí? Perfecte. Vinga. Bueno, doncs la creació del poder sanador del cuento, escolteu bé? Sí. Hola? Sí. Això està molt a baix, no? Sí, ha ajudat una mica, eh? Així? Vale. Sí, millor. Ah, perfecte. Ara sí. Sí, sí. Gràcies. Doncs bueno, alguns que esteu aquí ja sabeu tota la trajectòria i bueno, l'inici d'aquest projecte. Per nosaltres no és només un llibre, no?, si ha sigut un viatge des del confinament. I bueno, la idea va sorgir, doncs, durant aquests dies que estàvem tots a casa, la gran majoria estàvem a casa. Doncs en el meu cas es va parar el tema de fer les classes de ioga als casals, no?, gent gran que feia ioga una vida també amb la teva mare. I bueno, a diversos llocs on estava fent ioga i meditació, i tot això es va parar, a poles, casals, d'avis, tot parar. Llavors, clar, tenia els meus grups de WhatsApp amb els alumnes i tal, i deia, clar, és que ara a veure com puc ajudar, no?, aquestes persones. I un dia se'm va acudir de dir, ostres, pues, m'estava llegint uns contes, i jo tinc una llibreria molt gran de contes, bueno, de llibres relacionats amb la psicologia, amb ioga i meditació, i dic, crec que són una bona eina, no?, en aquests moments, i cada nit, doncs, me vaig dedicar a gravar un vídeo per YouTube i els enviava a través del WhatsApp. I jo no sabia que tindria tant d'impacte, perquè la gent els agradava molt i llavors me demanaven un compte cada nit. I quan no hi havia compte, me'l reclamaven, que no tenim compte. I així van passar 30 dies, no?, llegint contes cada nit, i que són contes curtets, de 1, 2, 3 minuts, però la gent els devia, no?, i molt bones opinions, molt bons feedbacks, i la veritat que en aquells moments de crisi, doncs, van resultar ser un bon acompanyament i una bona eina. Molt bé. Jo recordo aquesta època que estàvem a casa i, de fet, va haver-hi moltes iniciatives de gent que va, des de casa, va intentar, doncs, que les persones, tot i que estaven recloses, que hi hagués una part que hi hagués una llum, no?, encara que fos una llum, diguem-ne, no directa, però va haver-hi moltes iniciatives, des de contes fins a poesia, fins a concerts. Jo recordo d'estar, no?, amb l'ordinador o el mòbil, és igual, i cada dia rebies alguna cosa, o convocaven de dir, a veure, doncs, qui vulgui recitar, qui vulgui posar una cançó, no?, en el teu cas, un conte. Vull dir, jo crec que això ens va ajudar molt, crec que va ser una gran ajuda. Sí, sí, es van crear els vídeos més forts, no?, també. Exacte. Perquè, clar, en moments ho tenim contemplat, el prou aquí a la introducció del llibre, no?, que les persones quan estem passant en moments de crisi sembla ser que ens obrim més
per rebre, no?, petites llavors de canvi, no?, dins nostre. Per tant, clar, quan es va acabar el confinament i ja va començar la desescalada, llavors tots els contes ja van passar com un segon pla, no? O sigui, de trau en ser, aquells dies en concret que estàvem tots a casa, no? I és el que sí, van ser un bon fart i molt. Molt bé, sí, sí. I jo ara, sense els contes de l'Isabel, també els havia, i alhora, doncs, com he dit el vídeo, estava fent els meus, no? Però els seus els escoltava, els escoltava en moments concrets i un d'ells era quan sortia a passejar el gos. Sobretot al vespre, me'ls posava i, bueno, i entenia, entenia un missatge. Hi havia contes que se'm quedaven allà sin fer moure, ni bé que no. Jo li deia, bueno, aquest doncs no l'entres gaire, no? I em deia, ja l'entendràs. Perquè vosaltres sí, jo... us coneixíeu abans o us vau conèixer a partir d'aquí? Jo ja començo a fer preguntes. Bé, nosaltres tenim una història molt bonica. Sí, sí. Sí, perquè resulta que els nostres pares eren cosins, germans, vivien a la part alta. Avui el meu pare està aquí, amb molta il·lusió, i el pare de l'Isabel no ens pot acompanyar. Ja no hi és, ja fa molts anys que va marxar. I bueno, tenien aquest vincle. Llavors nosaltres, les nostres famílies estan unides. I ens trobàvem, no?, de tant en tant, als dinars o pel carrer o a les festes. Som cosines terceres, m'assembla, no? Sí, no sé, i ja el tenim. Sí, ens veiem, ens anàvem coneixent i, bueno... Però no havíem tampoc intimat de conèixer-nos, no? És a dir, no. Podem dir que la pandèmia va portar una part positiva a molts nivells, no? En aquest nivell vostre va portar aquesta part positiva de que arreu de la pandèmia us vau tornar a retrobar, que el tema que s'ho fet, si no hagués passat la pandèmia, no hagués fet aquesta aventura, no? No hagués fet tot aquest. Probablement no. Perquè no se'ns hagués fet. Probablement no. Si us hagués fet el que ens ha deixat la pandèmia. No, jo crec que la pandèmia, tot i que ha estat dur, hi ha hagut una part positiva. Segurament que cada un de nosaltres, no?, en el nostre àmbit, veiem que hi ha hagut una part. Sí, clar. Ha enriquit o ha tret alguna cosa que no l'haguéssim tret si no haguéssim tingut aquesta situació. A part de tot el que hem après, no?, i estem aprenent, jo sempre ho dic, no?, que sempre podrem dir que en temps difícils, molt difícils, sempre podrem dir que hem fet una cosa bona, una cosa bonica, no?, i això és molt... Doncs que només amb això ja és molt enriquidor. Ja et quedes amb això i dius, ostres, què hem fet, no? Sí, sí, hem deixat, no?, creiem que hem deixat amb aquest llibre reflexat, doncs, un llegat d'aquells dies, no?, que les pròximes generacions, doncs, no podran dir el mateix, no? O sigui, que ens parlem com amb l'experiència històrica, esperem, no?, que no es torni a repetir la pandèmia en molts anys, per això que creiem, no?, que és un moment sociohistòric molt, molt interessant, no?, en realitat, a nivell sociològic, com que local que estem vivint tots. I quan va dir, hem de fer un llibre d'això? Bueno, veient l'èxit que tenien els contes a través de YouTube, doncs un dia, jo soc de meditar cada dia i tal, i em va venir, és que com puc, com se pot allargar, no?, més vida, no?, aquests contes, perquè són recollits amb les sèries ancestrals i tal. I se'm va acudir, a mi m'agrada molt llegir, tinc una llibreria, i anant mirant la llibreria, dic, ostres, doncs serà un llibre, doncs mira, ha sigut un llibre. I llavors, va ser com un pensament fugaz, i llavors, sí. La Carla hi va portar la part del disc. Sí, sí, ella m'ho va comentar i li vaig dir, bueno... Clar, ella té el seu Instagram, ara dic dibuix i pintura i tal, i a més que no li fa molt dibuixa, això és veritat. Sí, el meu canal de YouTube també va sorgir la pandèmia, perquè jo no m'havia pensat de fer-la tampoc, el canal de YouTube. Però els contes això van fer, i llavors ella els meus contes els rebia també. I m'agradava els dibuixos i tal, i quan vaig pensar, ostres, doncs faig llibre, o no, fiquem els contes. I llavors se m'ha de venir la cara malament i, ostres, i si els il·lustra ella? I llavors, doncs, bueno, va sorgir així, no? Sí, també va ser com una conversa allò de dir... Em diu, bueno, doncs, provem, no? Sí. Molt bé, molt bé. Però veig que hi ha molta complicitat i que ha sigut una tasca que us ha unit molt i, bueno, i ara és qüestió de donar-la a conèixer, que estem aquí i que la gent, doncs, s'impregni d'aquesta... Aquesta màgia, sí. Bueno, la part difícil que vam trobar va ser començar, no? Sí, vam tenir obstacles. Teníem els contes, teníem 30. I llavors vam decidir fer-ne... 40. Per què?
Per quin motiu? Per 90 dies de la quarantena. Ah, clar, clar, clar. Tipifiqueu 40 breves relatos recuperados e ilustrados en tiempos de pandemia. Llavors, els altres 10 que ella no va explicar són els que estan al llibre. També és com una sorpresa, no? Perquè així hi ha 10 més que no sabem qui són. És a dir, 30 els vas explicar en temps de pandèmia quan estaven confinats i els altres 10 van ser després. Mm-hmm. Es va escollir. Sí, sí, sí. I a l'hora de fer la il·lustració, en què et vas basar, Carme? A l'hora de fer la il·lustració, bé, jo li vaig dir a la Isabel, li vaig dir, deixa'm fer la imatge que a mi em venia a la ment quan escoltava el teu conte, no? Deixa'm fer l'esbós, llavors te l'ensenyo i em dius a veure què, perquè la dificultat que em vaig trobar jo és que hi ha coses que han de ser com són, no es poden tocar, com per exemple, bueno, símbols budistes, no? O el Milarepa, per exemple, és un conte que vam estar allí bastanta estona també amb aquest conte, que és un yogi tibetà, i llavors pues, està sempre la seva imatge com molt... Clar, jo quan em vaig trobar el conte del Milarepa li vaig dir, com el dibuixo, no? I me va ensenyar imatges. Uh-huh. I jo dic, està assegut així, sí. No, perquè el Buda te'l trobes amb els braços creuats, però te'l trobes amb altres figures. Mm. Diu, no tant així, dic, i porta el cabell així suet i llarg. Diu, sí. Es toca una orella. I jo, i l'orella queda perquè se la toca, no? Perquè, sí, tens un simbolisme, no? Al final, amb ell, amb aquest mestre, em vaig trobar que l'havia de dibuixar tal qual sortia, o sigui que jo no podia posar-li. I clar, això és difícil també, perquè hi ha altres imatges, sobretot els paisatges, no? O moments de contes que provoquen moments els dels animals, tu saps que allò és així. Però aquestes són els que més em van costar, n'hi ha uns quants. Que deia que dibuixo, i llavors clar, li dic, bé, de què dibuixo aquí? Perquè aquí sí que ja no sé, el que a mi se'm ha passat pel cap segurament no... No, no, però al final creiem que ho hem aconseguit. I quan vau tardar en tenir un lloc enllestit? Això és... tarda un temps, no? Doncs... Més de 10 mesos. Ho vam comptabilitzar, no? Fins que vam publicar. Mm-hmm. Sí. La història... feina quasi cada dia. Sí. Mm-hmm. La història va començar també amb que teníem els contes i sabíem que volíem fer els dibuixos, però l'aventura era com es publica un llibre. Mm-hmm. Sí. Bueno, doncs clar, no teníem ni idea. Ninguna de les dues havia fet mai un llibre i llavors vam començar a investigar, no?, per internet. Vam contactar amb diverses editorials, catalanes també de la zona, i bueno, enviàvem un petit manuscrit en Word i no l'havíem fet, va? I al final, doncs, bueno, clar, dèiem, és que nosaltres ho volem fer igualment, no? Ens va aparèixer amb l'editorial Círculo Rojo, que és una editorial que fa autoedició, i sí. O sigui, vam trucar portes. Vam trucar portes, no vam insistir molt, però bueno, vam... Ho vam provar, vam dir, anem a provar què passa, i al veure que no sabíem... Sí, doncs vam trobar l'autoedició, que és una altra opció. Mm-hmm. Molt bé. I va ser tota una experiència, no? Contactar amb l'editorial, contactar amb el traductor, que estigués tot amb les normes RAE, que no hi haguessin faltes d'ortografia, després treballar amb el maquetador, on ha d'anar la il·lustració, bueno, tot el que és el... Ah, la primera vegada que ho publicava, com primer. Sí, la primera, però a més, teníem molt clar, sí, si les dues sabíem com havia de ser. Sí. No és el que dius, bueno, hem de trucar com ho fem. No. Teníem molt clar l'estructura que havia de tenir, que això sí, és important. Teníem la mateixa visualització de com havia de ser. Amb això sempre vam estar d'acord, sí. Però clar, tota una feinada, per això, després escriu una contraportada, no? Com ha de ser també... Tot, escriu moltes coses que no sabíem. És ens hem anat trobant, tot de pa, pam. Jo sé que a mi m'ha dit, no sé, que la portada va ser una inspiració de la Isabel fent una meditació, és possible? Bueno, sí. Ho pots explicar? Bueno, sí, això ho hem comentat també en algun programa de la ràdio. Em torno a repetir que intento meditar cada dia, que a vegades fallo, perquè a veure, és tot un camí també. Però sí, meditant aquells dies, no? Pues portava potser mitja horeta de meditació i de sobte doncs, va venir la imatge, no?, de com havia de ser la portada. Mm-hmm. I en base a aquesta imatge, doncs, llavors vam treballar amb l'editorial conjuntament i em diuen, volem, no?, aquesta, que la portada... Aquest sí, tipus d'imatge. I vam anar treballant, i vam fer dos o tres proves i ens vam anar a la quarta, vam dir, aquesta és. Va ser curiós perquè aquesta ens va arribar
el 31 de desembre. Vaja, que sí. És aquesta. A les 4 de la tarda, sí. El 31 de desembre, i el maquetador ens va enviar, us gusta esta? És a dir, passa un flor. Sí. I vam acabar l'any, allà amb... Però l'any del Regal de Reis, no? Sí. No sé, també molt màgic. Sí. Que passés d'aquesta manera. I els contes estan inspirats en alguna història concreta que tu ens puguis explicar? O deixen d'alguna situació... Sí? Sí, bueno, són contes que no els hem escrit nosaltres. Nosaltres els hem recuperat de la saviesa ancestral perquè no caiguin en l'oblit. En realitat és com fem aquesta aportació, no?, a la gent que tingui el llibre. I els hem adaptat a temps actuals, i això també ho expliquem molt, no? Perquè ens vam trobar sempre que eren contes... Sempre eren homes i mestres. I aquí sí que vam dir, hi ha d'aparèixer de tot, dones, nens, gent treballadora, àvies, gent treballadora... Tot el que tu sàpigues. Els inicis, diguem-ne, dels contes ancestrals, els personatges són home i nen, dius. Bueno, homes i mestres, no? Majoritàriament. Si d'anar a l'altar és un home... Tot és un mestre, sempre que eren mestres, no? Que ens va cridar molt l'atenció. Clar, jo ho veu una mica de quan els temps d'ara... Clar, i si hi ha savis també, hi ha sàvies, no? Llavors també li hem donat aquesta força al paper femení. I hem afegit diàlegs, perquè n'hi havia... que eren molt curts i molt contundents. I era, ostres, per fer-los una mica més entenedors i més fluïts, afegim diàlegs també. Una mica de feedback entre els personatges. Que no fos el missatge, no fos tan directe. Sí. I què creieu que arriba quan un lector com nosaltres, que estem aquí, que no tenim massa experiència, bueno, per mi ara, de llegir contes, què creieu que arriba quan una persona està llegint aquests contes? Jo ho he estat observant bastant, la reacció que té, l'impacte que ha tingut aquests contes, no?, a les persones, i a mi el que he vist, el que he observat, és que primer genera un silenci. Acabes de llegir un conte i la persona es queda, ni que sigui uns segons, així com, no?, amb un impacte, sí. Un petit silenci, i després suposo que ja elabora cadascú la seva pròpia reflexió, no? Però llavors, de primeres, no, es genera com un cinema. És un insight, un insight. És el que fa aquest treball, que ella els contes ja se'l sabia, però jo aquest treball el vaig fer. Sí, sí, és així. Passa això, sí, a més, passa això, hi havia contes que deia, no sé si m'està dient aquest missatge o no, i ella, tu, ho deixa't reposar. Aquest silenci, possiblement és això, t'acaba d'arribar aquest impacte d'una història, i el silenci és... Doncs potser per, diguem-ne, ficar-ho cap endins, no? De dir, què vol dir, no? Sí, què m'està dient? No saps, exacte, no saps què t'està produint. T'està produint alguna cosa i no saps ben bé el què. Genera noves idees, noves sensacions, noves emocions, noves, no? Xarxes neuronals, no? Que te fan anar com per carreteres que potser no havies transitat abans, no? Llavors són contes, en realitat, molt poderosos, però si no ficar en poder-se no l'altre. Jo vaig llegir un, que és el que vas deixar, una dona... Sí. I era, a mi em va generar, doncs, ser conscient de que una de les coses per ser feliç, o almenys intentar ser feliç, és cada vegada que estàs fent un acte o una cosa, viure-ho el que estàs fent en aquell moment. No pensar en el que faré després, que tenim tots tendència a fer, a pensar què faré demà o què tinc a fer ara, no? Sinó que és viure el moment present, que clar, que també costa molt, perquè no estem acostumats, però sí que és veritat que quan el vaig llegir vaig pensar, ostres, és que és cert, és que és veritat, perquè a veure, per què tinc que estar pensant en el que faré demà si ara estic fent això, no? I és una cosa que és molt senzilla, però ho fem tots. I són contes que quan els acabes de llegir, tots, dins nostre, molt en el fons, sabem que el que diu el conte és veritat. És com una veritat compartida per tots, no? Llavors hem d'assumir, no, i acceptar-ho. Molt bé. Voleu que donem pas al... Falta un número de tres? Sí, el que diu. O el dos? No, el tres. El tres directament? Sí. Espera, que tenim un ajudant. Que em sembla que li posarem. Com que ens l'ha pagat. El vídeo... Ja que el tenim aquí, no? A veure si ens pots posar el número tres.
Si no, era que s'ha pagat o... Que en Jordi Freixa ens acompanya al piano. Gràcies. Es diu La enseñanza de la abuela. Un día de esos radiantes y soleados de la India, la abuela se llevó de paseo a su nieto, un joven de temprana edad a quien le gustaba preguntar todo lo que se le ocurría para apaciguar su afán de saber. Llevaban un rato caminando y el joven todavía no había dicho nada, cuando de repente preguntó: «Abuela, ¿cuándo nos morimos? ¿Qué le pasa al cuerpo?». La abuela no esperaba una pregunta tan profunda y espiritual para un joven de su edad, pero le contestó con cariño: «Querido, el cuerpo muere, cierto es, pero el ser perdura en ti y en mí y en todos los seres. Es el ser de todo el universo y tiene tanta energía que su esencia le da vida a todo». El joven no comprendía tan sabia respuesta, pero no dijo nada, y siguieron caminando en silencio. La abuela se había dado cuenta porque el niño no había preguntado nada más, así que de repente le dijo: «Pequeño, ¿puedes cogerme un fruto de las ramas de ese árbol?». «Claro que sí, abuela». Y el joven se acercó al árbol e hizo lo que su abuela le había pedido. «Aquí lo tienes», y le extendió la mano para que lo cogiera. Pero la abuela no lo cogió. Lo miró atentamente y luego dirigió la mirada a su nieto y le preguntó: «¿Qué es lo que ves?». «Un fruto, abuela», respondió el niño, extrañado por la pregunta. «Muy bien, ahora quítale la piel y dime de nuevo, ¿qué ves?». El joven tardó unos minutos en hacer lo que le había pedido su abuela, puesto que tenía unas manos pequeñitas. Cuando terminó, extendió la mano para que la abuela lo cogiera, diciéndole: «Es una albaricoque, abuela, ¿me lo puedo comer?». «Ahora tienes que abrirlo y decirme lo que ves». Y el joven, extrañado de nuevo, lo hizo y extendió la mano para que la abuela cogiera la pulpa del fruto, diciéndole: «Hay un hueso, abuela. ¿Vamos a plantarlo para que crezca un albaricoquero?». «No, querido. Abre el hueso y dime lo que ves». El chiquillo pensó cómo podía hacerlo y al cabo de 5 minutos se le ocurrió coger una piedra y atestarle un golpe al hueso. «Mira, abuela, dentro del hueso hay una semilla», sonrió el niño contento con su hallazgo. «Abre la semilla, querido, y dime lo que ves». Cuando el joven la abrió, dentro había otra semilla más alargada y blanda. «Hay un granito alargado, abuela». «Ahora abre este granito y dime lo que ves». «No hay nada, abuela, dentro del granito no hay nada». «Pues eso que no ves, querido, es la esencia», respondió la abuela con cariño. «Es la esencia del ser, de todo el universo, lo que le da la vida al árbol y nos mantiene vivos a ti y a mí. Y también hace que el fuego arda y que el río fluya por los valles. Esta esencia no la ves, pero está en todos nosotros y en el todo». El joven se quedó asombrado por tan grande descubrimiento y cogió la mano abuela, la mano caliente de su abuela. Con una sonrisa en los labios, siguieron caminando juntos. Molt bonic. A veure la il·lustració del conte. Aviam que l'he posat aquí. La il·lustració del conte és, bueno, trobo l'àvia, les siluetes de l'àvia i de la net, estan a la part de la mà i van caminant pel bosc. I entre ells els uneix tots aquests passos que li ha intentat explicar l'àvia d'una manera molt gràfica, que és l'essència del ser. Molt bé. Un aplaudiment. Molt bé, noies. Ara sí que potser podem veure el número 3, crec que és. Sí.
mantener el equilibrio interno, la mirada y el espejo. ¿Vale? Bueno, lo que vamos a hacer ahora que continúen las cortas de la lectura de los textos, donde la compartiré a Bobby también, bueno, con dos de palabra occidental. ¿Vale? Y digo, un hombre sirvió a un maestro durante muchísimos años. Hola a todos y a todas. Bueno, espero que sigan tots ben confinats i que comparteixo un conte, no? L'àlbum de Cigar de Mons. Bueno, no tinc idea de quin dia és, però igual. Així que l'interrogador és la llave de la felicitat. La majoria continuem confinats, així que comparteixo una altra conte. Estem en la setena setmana de confinament i continuem aprenent a través dels contes. Hola a tots, avui és Sant Jordi, confinament, així tot dia com avui, no podia faltar lectura d'un conte. I el d'avui es titula El rojo del destino. Bueno, estem en desescalada, però encara estem en fase d'alerta, així que, bueno, poc a poc. I el conte d'avui es titula La carta vacía i és un conte famós que fem. I dius, cuenta una mica de llenda.
preguntó cuál era el secreto de la sabiduría y emprendió un viaje para encontrarla. Cuando llegaba el día caminando por los bosques del hermoso balneario que la conocía, llegó a una preciosa casa en cuyo jardín había sentado una empleada. Se acercó. De vos va a tener una decisión. Creía en el ser humano. Pero, va tiempo de que aquel pudiese descubrir la vía de la felicidad y aprobarse tan a él que el corazón. Y va a seguir reflexionando durante toda la noche de tomar a un reloj con amar la vía de la felicidad y en el ser humano. The story I've chosen is about a wise woman and a scorpion. So, once upon a time, there was a very, very wise woman. One day, she was walking along the riverbank when she saw a scorpion drowning in the river. So, she bent down, she picked up the scorpion in her hand very gently, and she moved back the scorpion and the back where she was asking for the ogni giorno si sentiva uguale con una prima. Una notte l'albero piangeva in silenzio quando si posò sopra una dei suoi rami una civetta, l'uccello più saggio di tutti, e gli sussurrò: guarda, non preoccuparti, già per più giorni sei raggiunto. Ciò che dovresti fare non è limitare la tua vita a essere come gli altri uomini, devi essere te stesso, comportati così come sei. Ascolta la tua civetta. L'albero non sapeva di cosa parlasse. Gràcies a vosaltres, perquè realment un èxit en aquest vídeo que hem pogut veure, doncs, des de la primera persona que va adquirir un primer llibre, si us vau fer una persona potser d'aquí de Tarragona. Sí, el Pancat. Una alumna, fins a les lectures en diferents idiomes dels contes. Bé, tot una trajectòria importantíssima, no? Com fer-ho aquestes entregues? Perquè són entregues especials, són, diguem-ne, personals per cada... De quina manera es posaven en contacte amb vosaltres, la gent, i com els hi portàveu, els hi feu arribar el llibre? Bé, doncs, els llibres, quan ens van arribar, els teníem nosaltres a casa i els seguim tenint nosaltres. Llavors, les persones que els volien i els volen adquirir han de contactar amb nosaltres. Nosaltres hem anat dient un correu electrònic perquè contactem amb nosaltres i a través de les xarxes socials que hem anat fent, doncs, això, penjant fotografies, perquè totes les fotografies que heu vist al vídeo les hem fet nosaltres. Cada vegada que una persona contactava amb vosaltres anàveu a entregar. I llavors, exacte, és una entrega personalitzada. Nosaltres els hem entregat pràcticament tots els que hem fet fins ara en mà. Clar, ha sigut tot molt màgic, no? Sí. Perquè diem que en realitat aquest llibre està unit per un fil vermell, no? Que és el Rojo del Destino, que fa referència també a un conte,
Perquè clar, cada ala que feies després del confinament de persones que feien molt, ja molts mesos que no veies, sí, doncs clar, era una xarra, era un cafè, era una alegria, no? Sí. Poder quedar amb algú aquells 10 minuts, aquells 20 minuts, no? De poder tornar a veure després d'haver passat tot, tot sí, el que hem passat, no? Sí. Hi havia gent que l'esperava, no? Que bé, quan el tinguessin, i llavors clar, el fet de quan els hi han donat aquestes persones... Se n'ha d'agradar molt. Sí, i és, i això ho diem molt, que tota l'energia que hi ha posada en aquest llibre, sí, perquè n'hi ha molta, hi ha molta força, quan fem aquesta entrega en mà, sí, es transmet, ja, de fet hi ha un àlbum. Sí, però vam fer un mandala. Es passa el poder, no? Sí, vam fer un mandala i tot amb el llibre. Amb els llibres, allà. Mandala de molts desitjos per sí, tothom, no? Perquè per ressonància, doncs, tothom que tingués el llibre no tingués... I llavors hem fet així. I també n'hem enviat per correu a Portugal, a Madrid, a Euskadi, a Lleida... Sempre us contactant amb vosaltres a través de xarxes, no estan sí, exposats a cap llibreria... No. Ni... Pues està per internet, es pot trobar... També hi ha hagut un llibre amb l'Uruguai. L'Uruguai, també. Ens va arribar una foto, ens van fer arribar. Sí, sí, tot el món. Però què fa un llibre aquí? Sí. La veritat és un llibre de proximitat, vull dir, des de la humilitat, no? Sí, però, sí, bueno, sí, has d'arribar a altres països. Tinc entès que 100 unitats en 15 dies. Sí. I aquí ha notat, dic, aquest número el vull dir perquè ara 100 unitats en 15 dies, de millor. Quan els vam rebre aquests 15 dies van ser una bona idea. Ja venia de 10 mesos abans, no? Llavors hi ha casos molt bonics de persones que, almenys en el meu cas, no? Persones que rebien els contes durant el confinament, després conèixer la persona personalment, que potser només en seguien per les xarxes socials, i explicar-me la seva experiència de quan rebia el conte, no? Sí, sí, clar, nosaltres hem pogut seguir o seguiu mantenint contacte amb la gent que us han comprat el llibre. Sí. Hi ha hagut persones desconegudes que seguien per les xarxes, amics, alumnes, sí, família, vull dir, amics d'amics, des dels més grans als més petits, vull dir... Sí. I quan l'han, si és el cas de que algú, quan l'han acabat de llegir, us han enviat a veure quin resultat han obtingut amb ells? Justament sí, ahir vam rebre un WhatsApp d'una senyora que diu, ostres, el tinc en forma de xing. Cada vegada, quan tinc gana, s'ho llegeixi, en plan, el xing és com un oràculo, no?, d'aquells sí, sí, que... Sí. I diu, cada vegada que es coneix un conte d'atzar, sempre me l'encerta. Estava pensant que inclús és un llibre per tenir la tauleta de mi, sí, i quan te'n vas a dormir, que dius, bueno, a veure, trec la televisió perquè tothom pel que fan, millor que em posi llegir un conte, no? A veure què em diu el mòbil. A més, com que és un conte curt, doncs, és allà una lectura ràpida i... Sí, sí, i moltes altres opinions, totes positives. Sí. I el tema de les lectures en altres idiomes, això com va... La gent ens envia. Sí. Sí, per això, mira, teníem aquesta dona que llegeix en anglès, doncs el va comprar per Sant Jordi i va voler fer aquest acte, no?, de... Vaig fer una lectura, no sé si pels seus alumnes o no sé. Sí, ella, en aquest cas també, sí, té una acadèmia d'anglès i està fent storytelling a través del poder semblar del cuento, no? Vull dir que és un llibre per tothom, vull dir, en cap moment volem ser propietaris d'aquests contes, no? Vull dir que estem molt contentes de que la gent expliqui aquests contes en tots els idiomes, perquè de tot són contes per de tothom. Però són contes de la humanitat. De fet, l'edat que de la gent que us els ha comprat és de totes les edats. Sí. A part de qualsevol tipus de públic, no? Sí, perquè nens també n'hem tingut, jo tinc famílies que l'han comprat pels nens, les seves nebodes han llegit, ma filla també. Molt bé. Bueno, a més, ma filla va viure tot el procés a casa de les pintures, vull dir, se'ls ha de memòria. Se'ls ha de memòria, no? Sí. Molt bé. Llavors, també això, tenim persones grans, mestres, psicòlegs, metges... Psicoterapeutes infantils... Mestres de ioga. Sí. Hi ha un... Fantàstic. Sí. És que és el que diem, és de tothom. És de tothom. Ha unit, pel que sigui, o què? Feia falta, segurament, que és un tema que feia falta i ha vingut en aquest moment. Era quan més segurament que calia, no? El que és això. Ja que deies que les coses passen en el moment que han de passar, doncs que aquesta, en el vostre cas, jo crec que ha sigut així. Ha passat quan havia de passar. Sí. Bé, la Carme avui té aquí una convidada molt especial, que és la seva mestra, en Carme García, molt bé, que crec que és una persona que l'ha acompanyat
des de ben petita en el seu món de la pintura i de la creació. I bueno, suposo que tenen moltes coses a dir-se i la Carla vol parlar o dir alguna cosa en referència a aquesta professora que va acompanyant, no? Durant... Sí, des dels 14 anys que ens vam conèixer, la meva mare va apuntar a classes de dibuix al centre cívic de Dia Sant Pere Sant Pau. I ens vam conèixer des de llavors i ella sempre ha cregut en mi, sempre creu en mi. Si vols, tot aixecar en aquest lloc, perquè et veiem. Molt bé. I en aquest lloc, bé, jo he vingut a exposicions seves, que ella ens posa aquí, i ara doncs, és la primera vegada que ella ha fet per mi. Doncs, moltes gràcies. Que sigui un temps de suport, no? Y ella, claro, está claro que la pandemia, sí, verdad, yo estoy contigo, a todos algo hemos sacado de bueno, sí, hay algo positivo. Hay cosas muy malas, porque lógicamente ha sido horrible, pero hemos sabido sacar, porque el ser humano sabe sacar de dentro, de la esencia, lo que tenemos que sacar cuando llega el momento. Y ella la ha sabido sacar muy bien. Enhorabuena y felicidades a las dos. Gracias. Porque ya habéis tenido un principio muy, muy positivo, muy bonito, y que eso siempre duele. ¿Encarna era una buena alumna, Carmen? Ah, sí, sí, sí. Ah, vale. Muy buena, sí. Era muy buena. Sí, sí, muy buena, muy bien. Era muy buena y muy trabajadora. Y siempre ella superarse. Y ahí está, ahí está. Y ahí sigue, todavía. Bueno, hasta que si viviéramos cerquita, seguiríamos superando. Tú se te quedaré. Bueno, siempre en esta vida hay buenos maestros. Sí. Yo siempre digo que tiene que haber estar el alumno primero. Si el alumno no está, el maestro no aparece. Por lo tanto, yo considero que siempre es del alumno. Cuando hay sale un alumno, aparece un maestro, sea que sea. Sí, puede sí, ser sí. Mejor o peor, lo que sea. Y entonces ella, su madre era culpable y la apuntó a mí. Pues me echaba la culpa de que esto era la mía amiga. La culpable era su madre que la apuntó. Y tuve la suerte de que de tener una alumna pues tan maravillosa como ella, porque es una buena persona. Amando mucho. Aparte de, bueno, ya veis lo que hace y lo que todavía le queda por hacer. Felicidades a las dos. Gracias. Y bueno, y seguir en este camino de la creación, sí, que esto nunca. Sí, yo sigo la enseñanza todavía. Bueno, ahora un año y pico llevo descansando. No. En fin, vamos obligados, ¿eh? Si no, yo no descanso. Pero bueno, con ganas de retomar de nuevo la clase, me encanta. Muy bien, pues enhorabuena por el trabajo que hacéis. Y por mostrarlo, que es lo más importante. Pues sí. Gracias. Sembla, i ja estem quasi a la recta final de la presentació. Farem una petita meditació de 5 minutets, però abans fem la lectura d'un altre conte. Jordi, ens acompanyes també? Y el cargador viajaba hasta el pozo para llegar con solo a la mitad de lo que había llenado en esa vasija. Así que un día le dijo: «De verdad que lo siento mucho, señor,
Estoy muy avergonzada de mis dietas y llegar todos los días con mucho menos agua de la que me has cargado. El cargador se quedó muy sorprendido por la tristeza de la vasija, que a pesar de sus defectos le traía agua todos los días, así que le contestó amorosamente: quiero que veas una cosa. Cuando volvamos del pozo, tienes que fijarte en cómo está el camino de florecido. Al día siguiente, cuando volvían del pozo, la vieja vasija vio muchísimas flores de todos los colores y formas preciosas en su lado del camino. Y el cargador le dijo: ¿has visto? Solo hay flores en tu lado del camino cuando volvemos de recoger agua. Hace mucho tiempo que me he dado cuenta de que has envejecido y de que tus grietas sueltan agua poco a poco. Se me ocurrió sembrar unas semillas a lo largo de todo el camino para que las regaras todos los días con tu agua. Y así he podido recoger flores para decorar y perfumar toda la casa. Si no fueras como eres, no podría embelesarme con la belleza de las flores que tú misma llevas todos los días. Son bondad que te enseña a aceptarnos a las nuestras imperfecciones, ¿no? Sí, la Isabel i la Carme han fet unes dedicatòries personals del que senten el veig d'aquí, diguem-ne, dedicarien el seu llibre, no? La Isabel diu: a mi padre, que traspasó los 61 años después de un largo cáncer. Gracias por transmitirme tanta fortaleza y dignidad. A mi madre, por cuidarme y aceptarme siempre incondicionalmente. Gracias por tanta sabiduría y amor. En especial a mis hermanos mayores y a mis sobrinas, que siempre están en mi corazón. A mis amigos y amigas íntimos por compartir tanto juntos, y a los compañeros de yoga y meditación por transitar este camino. Y también a mi gata Shima por ser tan especial. Es que ahí tienen como de todos, ¿eh? Molt bé, molt bé. Y la Karma nos diu que la dedicatoria que fa ella diu a mis abuelos, que ya no están con nosotros y estarían muy orgullosos. A mi pareja y su hija, que me han dado coraje y me han animado a coger los pinceles de nuevo. Ellos han vivido el renacer de mi creatividad en pleno confinamiento y forman parte de este nuevo viaje. A mi familia, por estar en el lugar y el tiempo adecuados. A mis amigos y amigas más cercanos, por el apoyo emocional que me han regalado. A mis alumnos y alumnas, por su entusiasmo. Y a mi maestra de pintura por las enseñanzas recibidas desde que era pequeña y apoyarme en empezar a impartir clases de artes plásticas. Molt bé, queda recollit el vostre desig a totes aquestes persones. Gràcies. Gràcies. Molt bé, i ara, què us sembla? Posem l'altre vídeo? Sí, sí? Farem una... Heu fet alguna vegada alguna meditació? Bueno, farem un petit exercici, si us sembla, bé, de 3 minutets, ¿vale? Aneu seguint la meva veu i bueno, tindreu una petita experiència de lo que pot ser una meditació. ¿Vale? Ara ficarà un vídeo que sortirà una esperma. L'únic que heu de fer és mirar, bueno, primer col·locar-vos rectes, l'esquena recta, les cames que no estiguin creuades, les mans descansen a les cames, els peus contra el terra, i relaxem els ombros cap a baix. Sortirà l'esperma i amb els ulls ben oberts, intentar no parpadejar, mirarem el que és la flama, val? Durant uns segons. Sí? Podeu posar el vídeo? Sí. Ah, és el 4. Sí, però està bé, però... Vols que digui així un conte? Sí. Ho anem llegint? Sí? Llegit dos. Llegit dos. Com vulgueu, eh? Sí. 5 minuts trigarà? No, no tant. Sí, 3.
Quan vaig anar per ahir una mica al fil, sí, molt bé. Pedro de Sabiduría. En un lugar de lejano oriente, en medio de un rico valle, vivía una anciana a la que los pueblos cercanos consideraban muy sabia y a veces iban a pedirle consejo. Un día un joven fue a su encuentro para aprender de ella. Salió del pueblo muy temprano y caminó durante todo el día. Al llegar a la casa de la anciana, no la encontró y aún tuvo que esperar su regreso hasta el anochecer. ¿Qué haces aquí, muchacho?, le preguntó a la anciana. Es tarde. La luna y las estrellas ya han salido. No importa. Es usted una mujer muy sabia y me gustaría ser su aprendiz para llegar a ser tan sabio como usted. La anciana apenas le miró y le contestó: es muy sencillo, muchacho. No hay misterio alguno. Solo me dedico a recoger perlas de sabiduría y las guardo en este precioso baúl. ¿Y dónde puedo encontrar esas perlas?, preguntó el joven sin apartar su mirada del baúl, que permanecía aún cerrado. La anciana con una sonrisa le contestó: están en todas partes. Solo tienes que aprender a descubrirlas, porque la sabiduría solo está dispuesta para quien está preparado para recibirlo. El muchacho se quedó sorprendido. No esperaba ese tipo de respuesta. Lo reflexionó unos minutos y lo comprendió. La sabiduría está dentro de cada uno de nosotros y esta se recoge a través de cada una de nuestras experiencias. Si las compartimos, esas perlas se hacen más bellas y radiantes. En ese momento, esas palabras se evaporaron y de ese humo salió una gran perla blanca. Muy bien, muchacho, acabas de recoger y compartir tu primera perla. La anciana abrió el baúl y la colocó con todas las demás. Yo solo me dedico a recoger perlas de sabiduría para que algún día de nuevo sean compartidas, dijo la anciana con una sonrisa. Que no tenia prou el vídeo. Bueno, sense el vídeo podem fer igual, eh? No, doncs el que us dic. Vale? Mirem atentament la flama amb els ulls ben oberts, intentant no parpadejar. Si podem apagar les llums de la sala, es poden apagar una mica? Mirar la flama d'una espelma és una tècnica que es diu Trakatam, que bueno, és una tècnica de meditació i de concentració que, a part d'ajudar-nos a tenir una vista saludable, ens ajuda a entrar en estats de calma i de meditació. Aquesta llum es podria apagar? Aquesta d'aquí, Jordi, gràcies. Millor l'exercici. Perfecte, gràcies. Vale, en silenci, simplement, mirem la flama de l'esquena. Anem respirant, però intentem no parpadejar. Thank you.
prop del teu front. Tanca els ulls i que siguin segons està bé. Tanquem amb els ulls tancats. I comences a respirar de forma conscient. Agafes aire pel nas. Treus l'aire pel nas també. Pensaments, emocions, deixes anar a través de la teva exhalació, deixa anar persones, situacions, llocs, experiències. Inhales present, exhales passat. Inhales llum, exhales futur, encara no. Inhales pau i exhales tot el que vols fer. Continues inhalant, porta la respiració fins a les clavícules, exhales, mirat d'aire, ocupant el llit, cap a París i cap a dalt. I de nou inhales. Que bonic el silenci, no? Sí. Necessari, també. Necessari. A vegades estàs bé així. Bé, un altre. Bueno, ens hem relaxat, ja està. Sí, sí. Us ha anat bé, sí. Sí. Molt content, però... Sí. Us ha agradat, Jordi? Sí, sí. Sí, sí. Doncs si voleu... Bueno, gràcies a tots per haver vingut, no? Gràcies, sí. Tenim una sorpresa pel Jordi, no? Sí, és veritat. Ah, sí, és cert. Sí. Tenim una sorpresa. Sí. Sí. Que tenim una sorpresa per... Que tenim una sorpresa per tu. Molt bé. Anar-vos també. Sí.
Molt bé. Que fem a Sereta, no? Sí. Sí, moltes gràcies. Obro més llum o tenim suficient? Fai. Sí? Bueno, moltes gràcies Isabel també per aquests, bueno, aquests darrers minuts m'han recordat quan feia espèleo, no? Que quan baixàvem baix a la cova paràvem el llum de carburo i restàvem allí una estona, un total silenci baix a la cova, també doncs, era una sensació agradable, d'agraïment, la vida, etc. Sí, va bé recordar-ho, sí. Molt bé, bueno, doncs... Sí, podem fer la Carme i jo, com que ens heu tractat també aquí a l'Ateneu, els dos, el Jordi i la Teresa, no? L'Ester, perdona, ens han tractat tan bé que volem fer una donació a l'Ateneu perquè sigui la biblioteca aquesta que teniu tan bonica. Moltíssimes gràcies. Que no puguem disfrutar. Que formarà part del nostre arxiu històric de la biblioteca de l'Ateneu, que seran doncs, ja 3.000 un llibre. Oh, és el 3.001! Havíem tancat, Esther, havíem tancat en 3.000 llibres, doncs aquest serà el 3.001, o sigui que el recordarem i el llegirem doncs, encara amb molt més estima. És que l'Ateneu és un lloc molt emblemàtic de Tarragona. És un lloc emblemàtic i després, doncs, bueno, és un lloc que les pedres tenen 2.000 anys, estan tretes al Teatre Romà, això ha estat bodega de vi, per fer vi i vendre vi, ha estat el Banc d'Espanya, que ara es poden veure quixetes a l'any 39, i a més, i del 37 fins al 39 va ser el refugi número 76 de Tarragona, que es pot visitar qualsevol dia que vingueu, es pot visitar encara, diguéssim, una part d'aquest refugi, o sigui que és un lloc històric, en el qual doncs, jo tinc el gran honor de ser president durant 10 anys i penso que seré 4 anys més. Molt de gust i per treballar per la cultura i per l'Ateneu d'aquí de Tarragona. L'Ateneu de Tarragona està federat amb la Federació d'Ateneus de Catalunya, que són 180 Ateneus de tot Catalunya, en el qual doncs, ens dona una importància i una rellevància important dintre d'aquesta federació d'Ateneus, on hi ha ateneus tan importants com l'Ateneu de Barcelona, històrics, l'Ateneu de Barcelona, l'Aliança del Poble Sec, etc. Bueno, doncs, ateneus que tenen 150 anys, que nosaltres també els tindríem si no hagués sigut doncs, per la Guerra Civil. Però l'any 89 Tarragona va poder tornar a fer un ateneu, i aquí estem treballant per la cultura, perquè com diu l'amic Ramon, la cultura no s'atura i és segura. Aquí estem tots per vosaltres. Molt bé. Gràcies. Doncs gràcies a vosaltres i abans de fer la foto de família, no, la resta sí, sí. L'Ateneu us vol donar. Tenim l'Ester, abans de fer la foto, l'Ester està en tot el detall, una acreditació del dia d'avui per la Carme Aragonès, per la Isabel Rivera, per vosaltres, i per la Isabel García. García, no, Salva. Salva, perdó. Salva, perdó. Per saber, per poner. I sabeu que serà qual? Ara ho he dit, bé, no? Perfecte. Molt bé, doncs, gràcies a tots vosaltres. Ara, gràcies. Les autores ens conviden a voltar, si voleu, i el més important, doncs, aquí tenim una tauleta amb llibres que les autores, doncs, amb molt de gust, us els signaran, i tindrem aquest llibre ja a la tauleta de nit, com a consulta, com a record i per obrir-lo. Ah, hem buscat del Valle Perdido. Una invitació a trobar-te amb tu mateix, sí. Per exemple. Sí, no? Sí, sí, sí. Sí, a l'atzar, sí, sí, sí. Molt bé, doncs...
I la gent que ens està veient, doncs també animar-nos, no?, que ens poden escriure a la Carme i a mi a l'email elpodersanadordelcuento@gmail.com i demanar-nos directament a les autores, doncs, sí, doncs el llibre. Entregues personalitzades. Per internet també el trobarem, però la gent de Tarragona, doncs, anirem a això mateix. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Isabel. Gràcies. Farem la foto. Va bé, vols una miqueta més de llum o...? Et trec aquesta llum i et poso... Sí, millor. Sí, perdonem un... Sí, no ens fiquem el tema de la sala. Sí, tant, no, està bé. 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 No, està bé.